Jo crec que poquet a poc la gent es comença a conèixer, té necessitat de tindre un projecte propi, autèntic valencià, no coses descafeinades i coses rares que n'hi ha en aquest moment per ahí. I jo crec que ha arribat el moment de demostrar que se necessita una força política i que n'hi ha gent capacitada per a portar-lo avant. El poble, creiem i sabem les necessitats d'aquest poble, que el que és financiació, ajuda de la mitjana empresa, agricultura, comerç, absolutament tot. Se van a presentar un munt de ponències i jo crec que a partir d'avui se va construir el que és la casa del nou valencianisme polític, el valencianisme cultural, per donar protagonisme a aquesta societat que tanta falta li fa. Começar.